Crec que la sessió avui del Mètode Sim Lab ha estat molt interessant, també que ha posat de rellevància molts temes i em voldria centrar en tres en particular. Un és les capacitats o la potencialitat que té aquest tipus de plataformes per entendre processos que no s'estudien molt, perquè és una confluència entre, d'una banda, capacitats d'anàlisi de dades a gran escala, perquè hi ha moltes interaccions, de l'altra, capacitats de modelatge, d'entendre o postular hipòtesis del que pot passar, i de l'altra, de ciència, sociologia i ciència política. Doncs això, crec que les potencialitats són molt evidents, el que passa que hi ha hagut molt debat també en com s'han d'utilitzar, perquè aquestes plataformes han de ser neutres. I què vol dir ser neutre? Doncs hem estat parlant de maneres automàtiques d'incentivar la participació, de com depèn, de com s'ordenen els temes, i tot de temes que crec que són rellevants a discutir, més en una comunitat que és tan oberta com el Mètode Sim. Per últim, crec que hi ha un altre tema que hem de tenir molt en compte, que és que si bé la manera d'enfocar el modelat d'aquests sistemes ha de ser forçosament complex, en el sentit, ha de ser variat, hem de tenir en compte moltes escales i moltes coses que passen, les preguntes que ens fem sobre la plataforma han de ser molt concretes. Crec que l'aplicabilitat dels models que hem discutit, que han estat bastant tècnics, sobre la plataforma han de ser molt en la via de volem entendre què passa si modifiquem aquesta cosa en particular de la plataforma sobre la participació i la democràcia. Exemples. Què passa si introduïm un recomanador de continguts pels usuaris i les usuàries? Exemples. Què passa? Quin és l'efecte de la llargada dels comentaris sobre el consens que s'hi genera? Exemples. Com podem detectar arbres de discussió que siguin diferents dels usuals que veiem usualment en les xarxes socials, com si haguéssim de discussió? I no només això, com els podem detectar i com els podem adreçar? Crec que s'han parlat de moltes coses, però crec que ens hem de quedar amb aquesta idea de que hem de redirigir preguntes molt concretes i hem d'utilitzar una combinació de les dades que tenim i també de l'enteniment de com tenim, de com es generen aquests processos, per poder trobar utilitats aplicables al tema que ens ocupa. Que per mi són tres principalment. Un és incentivar la participació, és a dir, oferir als usuaris i usuaris del Decidim continguts de qualitat i que els interessin i que els convidin a participar. Dos és detectar comportaments o anomalies en el sistema que ens permeten veure que algunes discussions són diferents que altres, i això ens permet estudiar aquestes discussions i què està passant, si hi ha un grup organitzat que està intentant sequestrar una discussió o si, pel contrari, és un tipus nou de discussió que no havíem detectat. I tres, que quan fem això hem d'anar molt en compte en mantenir, no dir la neutralitat de la plataforma, però sí explicar bé el tipus de coses que estem fent amb la plataforma perquè els usuaris no se sentin observats contra la seva voluntat. Crec que aquest és un tema que està molt relacionat amb la democràcia i que ajuda a diferenciar el Decidim d'altres plataformes de discussió, tipus Facebook, Reddit, etc.